A diferència de les excavacions a Santa Margarida, on els treballs es porten a terme amb la participació d'estudiants d'arqueologia en pràctiques, al Sant Genís de Rocafort, les excavacions les portem a terme els membres de l'equip de recerca que desenvolupem el projecte d'estudi sobre el conjunt de l'antic priorat de Sant Genís de Rocafort, amb la col·laboració dels nostres companys professionals de les empreses Sistemes de Gestió de Patrimoni i Quark, dues empreses amb les quals també col·laborem i col·laboren amb nosaltres en diversos projectes i desenvolupaments orientats sobretot a la digitalització del món de l'arqueologia. Les troballes de Sant Genís tenen característiques molt diferents. Ara us mostrarem, com a exemple, com podem trobar alguns dels indicis que apunten a l'ocupació d'aquest espai amb anterioritat a la construcció del propi monestir. Són indicis molt efímers, molt fràgils o de difícil visualització, que normalment es corresponen amb encaixos i retalls a la roca que no lliguen, no corresponen amb les orientacions i els espais que després anem definint i anem identificant com a corresponents al monestir. Aquí tindríem un d'aquests casos, que seria aquest retall que ens presenta la roca, que si podeu observar aquí fa un angle i defineix tota una alineació amb un retall aquí de la roca, que ara encara s'ha de rebaixar, però que correspon a un retall que no té cap relació ni amb l'església ni amb les estructures d'enterrament que podeu veure aquí al costat. Tots aquests indicis, també amb altres que apareixen a l'interior de l'església, ens apunten a aquests elements que podrien correspondre o bé a un assentament anterior, bé a l'ús o a la presència de l'antiga església de Sant Genís de Rocafort, que es documenta al 1042, o fins i tot a les estructures que durien donar nom a aquest lloc, que precisament per dir-se Rocafort vol dir que en algun moment anterior a la construcció del monestir havia servit com a fortificació. L'excavació d'enguany, com ja vam comentar en un vídeo anterior, se centra fonamentalment a la plataforma intermitja del que era el monestir de Sant Genís de Rocafort, amb la intenció d'identificar les estructures, probablement les més conservades, que corresponien a les dependències monàstiques al costat i a l'entorn de l'antic claustre. Aquí ja podem veure precisament algun d'aquests murs que han començat a sortir i que corresponen, com podem veure en aquest sector d'aquí, a un d'aquests murs que delimiten un primer àmbit que s'extén fins al tall de la mateixa roca. Aquí veiem com la roca també està retallada per aconseguir un espai suficient per crear una dependència. Estan començant a sortir alguns indicis del paviment. Aquest sector on em trobo jo és un sector segurament de pas, no sabem si hi havia una rampa o probablement una escala, el progrés de l'excavació ens ho dirà, i cap a aquell sector d'allà també veiem els retalls a la roca, restes de murs que no sabem encara si corresponen als originals del monestir. Aquest que veiem aquí més a l'esquerra sí que ens defineix l'àmbit també a tall, just al tall de la roca, i ja també veiem un altre àmbit que queda delimitat per aquest altre mur, i com dèiem, el tall de la roca en aquell sector de la dreta. Aquest sector on ens trobem ara, just a l'entrada, al costat dret de l'entrada de l'església, és un àmbit que va ser objecte d'excavacions el 1937 per Isidre Clopes i, per tant, una de les primeres tasques que hem hagut de portar a terme ha sigut retirar les terres del rebliment i de la remoguda de terres que aquests treballs van suposar. Just a sota d'aquesta remoció dels anys 30 trobem una part de necròpolis, aprofitant el retall de la roca entre la mateixa roca i l'assentament, els fonaments de l'església, un espai dins del qual es anaven situant diferents tombes i enterraments i també un espai que servia en alguns moments d'ossera. Just aquí, a l'espai que queda entre el retall de la roca per fer la fonamentació de l'església i el propi fonament de l'església, podem veure com ara està posant-se a la vista les restes d'un d'aquests enterraments que es van anar situant de forma paral·lela al fonament de l'església, amb aquesta voluntat de ser enterrat el més proper possible a l'edifici. Aquesta primera setmana d'excavacions realment ha estat molt fructífera.
atès que els resultats que ja hem obtingut es corresponen molt amb els objectius que ens havíem proposat i certament ens estan donant informació ja sobre la distribució de les dependències, com era una de les pretensions que perseguim, un dels objectius que perseguíem en aquesta campanya. De cara als propers dies, segur que incrementarem el coneixement de l'espai de necròpolis, com hem pogut veure, i també podrem tenir una definició més clara d'aquests murs que hem vist abans, que corresponien a les dependències monàstiques. Els propers dies, en un altre vídeo, us donarem ja un detall més extens de com hem pogut anar avançant. Fins aviat.